El PSPB ha clausurat el seu 12è congrés a Alacant amb l'elecció de la nova executiva, recolzada pel 65% dels delegats, la que el nou secretari general dels socialistes valencians ha apostat per integrar les diferents sensibilitats del partit, degut principalment als pactes que l'han dut a imposar-se a l'Arte en la cursa per la secretaria general. Desde luego todas las sensibilidades están representadas, todos los miembros además que han ido en las candidaturas de una manera u otra están representados en los distintos estamentos, el Comité Federal, el Comité Nacional o la propia Ejecutiva, y desde luego yo creo que aquí no acaba nada, sino se inicia un camino de integración que vamos a continuar en todos los ámbitos territoriales y sobre todo también en los consejos nacionales que vamos a organizar, que van a ser una especie de grandes espacios de debate sectoriales y en los que también evidentemente va a participar el conjunto de la organización. L'exministra Leire Pajín és una de les guanyadores de l'enclave socialista en el que s'ha alçat amb la vicesecretaria general, el que la converteix en la número 2 del Partit Socialista al País Valencià. Francesc Romeu, que aspirava a dirigir el partit també, entra a l'executiva amb la responsabilitat d'organització, i Ciprià Siscar, home clau en les negociacions que han permès els pactes que han alçat a Ximo Puig amb la secretaria general, també entra al nucli dur amb la secretaria de Relacions Polítiques. El congrés al que ha assistit el secretari d'organització del PSC, Daniel Fernández, l'ha tancat el secretari general del PSOE, Alfredo Pérez Rubalcaba, que ha mostrat tot el seu suport a la nova direcció i s'ha mostrat convençut, després de felicitar a l'Arte per la seva tasca al front del partit, de que ara s'obre una nova etapa que els durà a convertir-se en el referent de la gent progressista. Convertir al partido en una alternativa de gobierno, que dé esperanza a una comunidad que en este momento está sin rumbo. Puig, que ha protagonitzat l'ensurt de la jornada en patir una lipotímia quan havia de comparèixer davant el plenari, el que ha fet endarrerir els actes més de 2 hores, ha destacat la integració de totes les sensibilitats a la nova direcció i ha proposat un pacte per l'ocupació amb la patronal i els sindicats al temps, que ha insistit en 2 reivindicacions històriques, com són el corredor mediterrani i la millora del finançament autonòmic.